Ja ara diguem coses perquè no... Però bueno, algun parlament deu haver esperat. Que es va construir a costa d'alguns personatges importants de l'època, com Batista Parisi, que també va donar solar per fer les escoles. Vas tindre l'honor de poder anar en una època molt avançada de la dictadura de Primo de Rivera, de Miguel Primo de Rivera. I a veure els arbres que trobareu per ahí, Molt bé. Anem cap allà. Rafael, que m'ha de tragar tota la herba. Senyor alcalde, podem entrar per l'eixample, no? Un tinguem... Mira, madre. No va quedar nada. Aparteu sentat de no s'aportar-la, Corazón? No mates per amor de mi, I ahí damunt se posaven tots els cànters per collir l'àvia, que si hi havia una foc que la van llevar en el seu dia. Puríssima, la Mare de Déu, la Puríssima, i va estar pagat pels devots d'este carrer. La llegenda està escrita en llatí i bueno, la Puríssima Concepció. Precisament per això este carrer se diu carrer de la Puríssima. Sí, això és l'antiga barberia. Bueno, ara vos ensenyaré casa meua. Val. O sigui que podeu fer alguna foto a casa meua. Així era la barberia on se feien tertúlies, les tertúlies típiques de les barberies, que se parlava de tot del poble, sobretot els homes aquí. Mentre el barber molava la navalla. Madre, no me digas padre. Mira, vosaltres han parat un poquet, Rafael, mira-lo, Rafael. Ja han parat un poquet, però vosaltres estem desitjant tot el dia. Sí, pues para pasar un rato ya estaba Que està casat i Ahora sale por Madrid, Rafa, Però no és que haurà passat així, no? Así sí que me dice un día que no está mal. Así tenim para fer un festete. No poden passar. estás a casa así. D'estos pobles on després van estar en Morisco hasta que van ser expulsats en l'any... Rafa, que no sé tots ja que estan ells també, tots ells, que han vingut també... Ja
L'Ajuntament ara, el Palau dels Marquesos de Malferit, que ara és l'Ajuntament. Espereu-se. Deia silenci. Mitja flor! Què falta, que vas a Chica. Ay, perdona. Tranquila. Pues que ha vingut més gent, sí. Tenen a Ribera, en el Xinet, tenen una Esta no... central i tenen la llum. El sal està dalt, que hi ha la sèquia que va per allí dalt, i ahí hi ha un sal en els públics per donar-li força, igual que és el pis Molins. Sí, el conec la central. I això pues és del segle de finals del XIX. Pega el sol que no ve què. Aquest, què faria vostè? Ahí, Amparo. Mira. Remi, no fem nada. Nunca. Quédese. Vení, me dio un peño que ya estaba a rayas de la sombra, un poco abajo. Ahí me, ya estaba la sombra ahí. Mira, me se fa la boca. Oye, ¿has comprado este mes para picar? Están hablando. Volem allà on jo he trobat els edificis que havia a la premsa d'això. Señor alcalde. Està la taula sense. Ha perdut l'alcalde. Está gracioso.